seu nom, que este és el sistema hidràulic més vell de tot el món documentat. Perquè està documentat, n'hi ha referències a aquest sistema hidràulic des del 1200 i pico. No significa que si ens teletransportàrem al 1200 i pico veuríem este partidor com està, perquè seria un partidor on la sèquia vindria, com he dit, dos muntons com si fos un barranquet, vegetació als costats, una cosa que hauria de ser fantàstica de veure, l'aigua baixaria i així simplement es dividiria en dos. Però a poc podríem dir que l'aigua, quan a més camps rega, n'hi ha més interessos, quan ja n'hi ha dos senyorius, el que es decideix és fer els partidors. I a partir d'ahir, podem dir, a partir del 1511, que és quan es signa la concòrdia entre Maria Enríquez, duquesa de Gandia, i Serafí de Centelles, del comte d'Oliva, ells dos signen una concòrdia per a posar-se d'acord i repartir-se l'aigua. I fiquen unes normes que duren fins a després d'ahir. És aleshores quan es munten estos partidors, quan es construeixen estos partidors i pràcticament mantenen la semblança des d'aleshores fins avui, perquè en aquests documents ja es diu com s'han de construir, com tenen que ser, i per què tapar el que simplement és un partidor d'aigua i crear-lo en una cosa tan hermètica a la qual no podem accedir. Heu de pensar que l'entrada i l'eixida, l'entrada d'aigua i l'eixida d'aigua abans estaven tancades en reixes de ferro, per a que no es poguera accedir ahir al partidor i alterar el curs de l'aigua, que anara més aigua cap a un costat o cap a l'altre, perquè es complira el que s'havia dit en la concòrdia. Per això fan això, i en teoria aquest partidor tenia una porta amb 3 claus. Una clau la tenia el ducat de Gandia, l'altra la tenia el comtat d'Oliva i l'altra la tenia el senyor d'Encarròs, que són les 3 sèquies que ixen d'ací. D'ací ixen 2 sèquies, una es partirà després, com veurem, que és ve la sèquia reial d'Alcoi des de Vilallonga, així es partix en 2. La de l'esquerra és la sèquia comuna Gandia-Oliva, que es dividirà després en Gandia i en Oliva, i la del Rebollet, que és la que passa per el llavador on hem estat, per baix del poble de Potries i va cap a la font. I entra dins d'Oliva, on està l'església de Santa Maria, ve a morir a Estein. I un matí es van posar d'acord per el tema del sucre. Si no es posaven, la disputa més important que n'hi havia en torn a l'aigua era qui podia regar els camps de sucre. I per això la disputa aquesta de Maria Enrique de Serafí de Centelles, que la història conta que realment diuen que és Serafí de Centelles el que li fa el favor a Maria Enrique. La història conta que és al revés, que és Maria Enrique la que li dona la concessió per a poder partir-se, però realment és Serafí el que li fa el favor de firmar. El que passa que això no ho conta ningú. En aquest document és on es decideix cobrir els partidors, que en realitat són fortificacions. Les fortificacions que tenen accés les persones que abans ha comentat Ismael. Esta és la casa fosca perquè està coberta, tan senzill com això, i l'altra és la casa clara perquè és fortificació en paret alta però oberta al cel. Però el sistema continua sent el mateix, és a dir, claus, tancar, per a no alterar el decurs de l'aigua. Perquè el sistema que hi ha dins de dents, de partició, anaves a dir molt, Ismael. Perdó. Per als que no poden assomar-se, dins té un sistema que consisteix en unes dents, com si fos en unes dents de pedra calcària, que com veieu els espais entre dent i dent són idèntics, passa la mateixa aigua. I si entrarem dins i ho vegem bé, podeu passar-se la imatge i veure les lloses també, perquè vaig explicar-ho. Abans d'arribar a les dents que estan així, a aquesta altura, les dents estan així, veuen des d'ací, abans d'arribar a les dents, la sèquia entra normal, no entra d'una altra forma, perquè la construcció està feta quasi damunt dels murs de la sèquia. Per tant, la sèquia entra igual com la veiem fora, però arriba un punt, uns metres abans d'arribar a les dents estes, on es començaran a repartir-se ja les files d'aigua, arriba un punt on el sòl és totalment pla i llis. Ho dic perquè ha entrat descalç i és com si anaves per casa. El que passa és que n'hi ha un poc més de tarquim d'això, però vull dir que és una cosa molt llisa, molt plana, i està feta a postes per a que el partiment siga totalment equitatiu, per a que l'aigua no faci turbulències, vagi molt planeta i es repartisca exactament igual, tal com es va decidir en la concòrdia. Era explicar un poc això. Dir també
tornant a la part ambiental, que en este lloc habiten també certs animals. Entre ells estan les rates penades. Rates penades que sembla que cada vegada n'hi ha menys en la nostra comarca i no sé si diria jo en tota la península, i que en canvi així han trobat quasi una cova, com si fos una cova natural, per a vindre. No sabem ben bé encara si per a reproduir-se o si estan tot l'any, perquè sembla que no estan tot l'any, val? Sembla que potser venen a l'estiu i passen l'estiu així perquè tenen el riu prop i n'hi haurà més mosquits i tal. I bueno, teníem entès que abans hi havia una colònia més gran, però que en la restauració va davallar un poc la colònia, però sembla que està recuperant-se una altra vegada, i aquesta foto és de l'any passat, val? Són 3 rates penades, podeu passar-se-la, que està feta per Toni, la foto, i bueno, dona prova que és molt més que un sistema, és que ho vaig a repetir moltes vegades, però és així, no? És una prova una altra vegada de que és molt més que un sistema hidràulic que simplement serveix per a portar aigua fins a l'arrel dels arbres, com és el sistema de rec per degoteig, val? Com veieu, rates penades, de les moltes que vegem a vegades al voltant del riu, podem pensar que alguna dorm així, val? Bé, preguntes, coses? Sí, s'alimenten de mosquits, bàsicament. Per tant, les tenim al nostre favor, clar. Són lloses de pedra. Ahí dins, són lloses de pedra, molt planes, es veuen en la imatge, i és per això, perquè l'aigua no tingui ninguna turbulència i sigui una làmina d'aigua que es reparteix exactament en cada fila. D'ací es reparteixen, crec que són 20... Bueno, no ho dic perquè no ho sé. Tinc apuntat, voleu que us ho diga? És que... Entren 48 files d'aigua. La fila d'aigua és una unitat de mesura d'aigua un poc abstracta. Entren 48 files d'aigua i es reparteixen 25 per a la sèquia comuna Gandia Oliva i 15 i... 13 per a la d'Oliva. Pues això. Després veurem com segueixen repartint-se. Més o menys, no sé si teniu preguntes o coses que dir. Vull dir també que el sistema de rec és molt més que tot això. En moltes ocasions, per exemple, per dir una cosa més, en moltes ocasions, ho dic perquè ara estem aguts, no? Estem així. El sistema de rec és molt més que portar aigua d'un lloc a un altre, en el sentit de que moltes vegades, quan venen pluges torrencials, pot ajudar inclús a evacuar aigua superficial que podria produir inundacions. És a dir, que quan pensem que tenim una xarxa més profunda que el terreny, és que és quasi com que ja està pensat a postes. Tens una xarxa més profunda que el terreny que l'envolta i, per tant, quan plou, moltes vegades l'aigua va a les sèquies, o inclús la de les fonts, quan brolla en excés, va per a la sèquia. La dels barrancs, moltes vegades, també. I és una forma d'evacuar ràpidament l'aigua, s'evacua molt ràpidament de la zona on està plovent, i repartir-la. Per tant, contribueix a evitar les inundacions també. Quan moltes vegades les construccions de carreteres, per exemple, poden fer tot el contrari, la sèquia... Ja estan saludant-nos. Estan saludant-nos. Us escolteu? És que estan en un auditori damunt ahí dins, no? És com una caixa de so. Ara ja m'ha llevat el protagonisme, totalment. En raó. Sí. Un exemple clar, el llevador, ahí baixava el que era tot el barranc de l'Aigüera i desaiguava el que és la sèquia. Correcte, té raó. Tot el que més tard. Entonces tot el barranc que venia de l'Aigüera i donava eixida a la que és la sèquia. Correcte. Que estava, sí. Ara entra abans, que han fet una... Abans era el pontet i ara entra abans que han fet una... Correcte, doncs veieu, quan venia molta aigua de la pluja que baixava per l'Aigüera, com ha dit Toni, entrava directament a la sèquia i era una forma rapidíssima d'evacuar aquesta aigua que si no la tindries dins del poble, vaja. Per tant, imagineu-se les implicacions que té aquest sistema hidràulic. No crec que hagi sigut tot això pensat inicialment. El que passa és que un sistema hidràulic que porta 800 i pico anys muntat, a poc va adaptant-se a les circumstàncies que van eixir-li. Van pensant la gent quin ús podrien donar-li de certa cosa. I per tant va
va adaptant-se a les situacions i a les condicions de cada moment. I per això abarca tantes coses. Però el sistema mètric de repartiment d'aigua, ese sí que és àrab i ese és perfecte. Ese sí que no s'ha adulterat, ni s'ha manipulat, ni s'ha variat en 800 anys. Sí, perquè 800 anys ho dius perquè l'escrit més antic que està recollit és el de Jaume I. Diuen que, a veure, jo no soc un expert en això, però en la Concòrdia està, considerem ja per a regular tot el que és el repartiment d'aigües, però diuen que n'hi ha cites molt més anteriors, en el 1200 i tot això, no? La Concòrdia es fa el 1511 perquè com està en proliferació el tema del sucre i volen fer-se rics, els Borja venen ací i compren el ducat de Gandia per a fer-se rics en el sucre. El que passa és que venen ací perquè hi ha una família, que és la família Centelles, que ja són doblement rics i comercen a nivell internacional. Doncs els Borja posen el seu punt de mira en Gandia i diuen que nosaltres comprarem el ducat de Gandia i ens farem en les terres de Gandia per el tema del sucre. El que passa és que entren en conflicte, perquè Oliva ja feia prou més temps abans que vingueren els Borja que produïen sucre. I com que el sucre no podia ser si no era, o sigui, l'acanyament no podia ser si no hi havia prou aigua, s'havien de posar d'acord. Esta, en concret, la del Rebollet, que és la que passa per Potries i va estar a Oliva, era una de les més importants, de les quals els Centelles volien protegir, perquè era la que li entrava dins de l'enginy que tenien enmig d'Oliva. I l'enginy és l'església de Santa Maria d'Oliva, darrere n'hi ha una placeta xicoteta que es diu la plaça La Bassa, i es diu la plaça La Bassa perquè esta sèquia estava ja canalitzada a aquesta plaça. I d'aquesta plaça hi havia diverses bifurcacions que entraven dins de l'enginy. A Oliva està l'església de Santa Maria, una placeta, i darrere n'hi ha un carrer que es diu carrer Molí i carrer Enginy. Estava tot preparat per entrar l'aigua. Per tant, els Centelles ja ho tenien clar. Per això dic que Serafí de Centelles és el que li fa el favor a Maria Enríquez firmant la Concòrdia. Perquè Maria Enríquez, a banda de que es va gastar barbaritat de diners del ducat comprant terres a tot el món per fer-se els seus terrenys del sucre, si no controlava l'aigua estava perduda, havia pagat un dineral. Entonces venen firmen la Concòrdia, que no vol dir que siga l'única, perquè van haver moltes concòrdies, firmen esta, que és la que ens afecta sí, i decideixen dir, val, ens posem d'acord, però com que jo no em fio massa de tu, ni tu de mi tampoc, anem a tapar-ho. I per això fan el tema de les claus. I el tema de les dents que estaven per ahir les fotos són les mateixes dents que es van fer en el seu moment. Si de fet, si entreu a l'Ajuntament, en una de les vitrines està el text de la Concòrdia i ja explica com a Gandia li tocaran tantes dents, a Oliva li tocaran tantes dents i són aquestes dents que es parlen d'ací. Així ho posa, no? Bueno, doncs mira, veus, per ahí ho posa, ahí ho posa. 7,5 en total, 5,5 per Gandia i 2 per Oliva en ese partidor. Exacte. El que jo em referia és que tinc entès que la referència escrita a aquest sistema de reg més antiga, tinc entès que és la de Jaume I. Sí. En les cartes que va fer va dir alguna cosa com es regalarà tal qual ho feien els àrabs perquè era una forma millor, alguna així diu i tal. Però clar, entonces no seguia un mitjaners, els àrabs ja estaven gastant, però igual no ho van registrar, però... Efectivament, en el 1200 se suposa que ja estava este sistema de reg. El que passa és que, tal i conforme el coneixem, és del 1511. Tal i conforme coneixem, això, però en el... Si jo refresca al de la decantació, o sigui, el pegravetat, no? Que fa la pegravetat de seguida. El desaullament i el sistema de reg d'aquestes sequers, així a Potries, és una característica de Potries. Les sequers estan en alt i, per exemple, no evacuen l'aigua de les inundacions, sinó que les guien. És el cas de la sequia reial, que passa per allà per Alcúdia o l'Esguà, està orientat cap a l'est. I la baixa, aprofitant el terreno, la sequia real és alta. Per això pot regar, que rega igual, és dir, per caiguda. Però la sequia real és alta. Però quan hi ha una inundació, la sequia real te fa paret. Perjudica més que... Sí, doncs la cosa aquesta que tu has dit és una cosa molt concreta, perquè té una caiguda més ràpida i tenim el fondo ahí en el riu. Correcte. Així l'àvia no m'ho fa. Sí, clar. Hi ha que pensar que
distribució de l'aigua, tota l'aigua que va per ací, que se'n va a regar, no està passant pel riu, no està baixant riu avall. Aleshores, per desgràcia, al meu pareixer, el pantà de Beniarrés, que és qui reté l'aigua per a distribuir després, per a regar, assolta l'aigua en funció de lo que les comunitats de regants necessiten per a regar. Hi ha una certa quantitat d'aigua que hauria de soltar-se, hauria de seguir en el riu, que es diu el cabal ecològic, per a que l'ecosistema del riu continuarà mantenint-se, però per desgràcia això està en l'últim lloc. Es dona prioritat abans al reg que a l'ecosistema del riu. I aleshores, el fet de que estigui passant això i se li doni prioritat a això moltes vegades, és aigua que ve per ací a regar, que a la vegada crea aquest altre ecosistema del que estàs parlant, va en detriment de l'ecosistema del riu, que crec que, ja vau estar presentant fa poc l'informe sobre la sequera d'aquest estiu ahir, i que una cosa també va en detriment de l'altra, són com contraposades. És cert que l'aigua que es gasta per regar, si ve del riu, li la lleves del riu, això ningú ho nega, però vull dir, és una cosa acceptada, no? És una cosa acceptada que la gent s'ha de guanyar la vida. Avui en dia ja no es guanya quasi ningú la vida de l'agricultura directament, però si tenim agricultura des de fa tant de temps, doncs tindrem que mantindre-la, no podem tampoc. És que és un tema molt complicat. Jo ho he dit, jo no estic fixant. L'estalvi d'aigua, perquè he estat mirant alguns informes d'això, i ahir també l'avantatge d'inconvenient del rec de goteig i del rec a manta. L'estalvi d'aigua no es medeix només de l'aigua que tu agarres de la sèquia, sinó de la que l'agarres de la sèquia i després la que es recupera pels aqüífers. I està demostrat que el rec a manta recupera molta més aigua després pels aqüífers, que es tornaran a treure al riu, que el rec de goteig. Conforme diu el rec de goteig, és dir, que és localitzat, l'aigua només es localitza en les plantes. El tema és que possiblement és que està esperat que el rec de goteig estalvia aigua quan realment no hi ha ningú estudi que demostri que estalvia aigua. Respecte al cabal ecològic, el pla hidrològic sí que obliga ja des del pantà de Beniarrés fins a la sud d'en Carròs a que hi haga un cabal ecològic mínim, que crec que estan sobre 0, no arriba a 1 hectòmetre, però de la sud de la font, de la sud d'en Marc, no, d'en Marc no. D'en Carròs. D'en Carròs, de la font, de la sud d'en Carròs, cap a baix, cap al riu, n'hi ha establert un cabal ecològic, però no serà obligatori fins al 2021, segons el pla hidrològic de la Confederació. O sigui que el 2021 poden passar moltes coses. Això és el que estan els papers, després si es respeta o no es respeta. Això és una altra cosa. Dic, perquè just ahir que estava parlant amb un agent d'estos de la Confederació, m'explicava això. Diria que depèn de lo que entre en el pantano. Depèn del cabal que entre en el pantà des del riu d'Alcoi, és el que podran soltar per l'altra banda. I el que solten per l'altra banda li donen prioritat al rec abans que al cabal ecològic, que sí està escrit. Però és que per llei és així, no? Per llei té prioritat l'agricultura i, no sé, fins a un cert punt és lògic, vull dir, si n'hi ha gent vivint d'això no pots deixar... La cosa és que després l'agricultura en les afores ja s'ha de perdre totalment i ja no tingués sentit, però mentre la gent visca de l'agricultura... De totes formes, també l'informe que vau fer en la presentació es va comentar que l'agricultura sí que xup l'aigua, però que ho porta fent molt de temps i que ara és el que s'ha juntat moltes coses que igual és el que està fent que seca el riu, que hi ha una sequera, que han patit una xicoteta sequera i també la massificació de noves cases que s'han fet, els pous il·legals que no estan registrats, perquè quan el riu va dir, el riu del Clot va dir ja no es pot regar, ja no es va poder regar, i en el riu passava aigua encara. Que jo estic més a favor de que passi l'aigua, ojalà està en dia, jo sé que jo ja hi no plega des de fa anys, ara està passant i dona gust, però...
És que són tantes coses que, bueno, estan molt bé jornades per això, perquè hi ha molt que... Clar, és que n'hi ha molts temes ahir. Jo tinc més coses que dir, però jo crec que hauríem d'avançar perquè si no... Sí.